Era aquell braç potent de les fúries a terra, la ciutat d'ideals que volien vestir. Jo descobreixo en Joan Sales una mica quan estic indagant en la història també de la meva família, que paral·lelament és quan començo a llegir la seva novel·la, la seva gran novel·la, que és Incerta Glòria, i descobreixo que, en certa manera, la història que explica és molt paral·lela a la història de la meva família, per una raó molt senzilla, perquè la visió de la guerra que ell ofereix, que és la que va viure la immensa majoria de la societat catalana, no estava explicada. Havia quedat sempre més de porticons endins, i el que havien surat havien estat més els relats hegemònics de vencedors i vençuts, aquesta èpica tant de vencedors com vençuts. Sí, pràcticament diré de seguida que vaig descobrir una mica i que vaig començar també no només a llegir, sinó a treballar la seva obra. També per una raó molt senzilla, és a dir, perquè jo crec precisament que també un dels problemes que tenim com a país és que no hem audiovisualitzat el nostre passat. I, de fet, la prova està en que nosaltres hem fet el documental i la Isona Passola està fent l'adaptació d'Incerta Glòria al cinema, no? Per tant, com és possible que la gran novel·la, o una de les grans novel·les de la història de la literatura catalana, reconeguda internacionalment com una de les grans novel·les sobre la Guerra Civil, que va molt més enllà, però que tracta com a escenografia la Guerra Civil, com és que no la tinguem, diguem, adaptada cinematogràficament o que no haguem fet un documental? Amb això sempre responc, és a dir, als nord-americans ja faria dècades que la tindrien adaptada. Per tant, des del primer moment vaig pensar, que en el meu cas, vull dir, perquè jo havia fet documentals, sempre he estat d'una manera o una altra relacionada amb el món audiovisual, que un documental era la manera o era el format de poder explicar aquesta història. A Sales li passa una cosa que és el que li passa a la gran major part de la societat catalana, que viu una incòmoda normalitat. Per què viu una incòmoda normalitat? Perquè ella es converteix en un testimoni absolutament veritable del que és el gran drama, la gran tragèdia de la Guerra Civil. I ho fa des d'una posició d'observador, podríem dir-ne, el més objectiu possible, el que ell diu la seva veritat. No la veritat en majúscules, però la seva veritat. I quina és aquesta veritat? Molt senzill. Aquesta veritat és que la Guerra Civil està mal explicada, que la societat catalana queda atrapada entre 1936 i 1939 per uns i per uns altres, el que ell en diu el roig i el negre. O sigui, per tant, vivim un totalitarisme colorístic, una dictadura cromàtica, i la història, la guerra, s'ha explicat sobretot molt més a partir de carnets ideològics, de diminuts carnets ideològics, que no d'una veritable memòria col·lectiva. Tenim una memòria, mal dita memòria democràtica, perquè aleshores ens podríem preguntar, i el que no és democràtic no és memòria, el que no hem tingut o no tenim és una memòria col·lectiva. Sales ens ofereix aquesta memòria col·lectiva perquè té una capacitat polièdrica. D'aquí la seva novel·la, que és una polifonia de veus, és a dir, veure totes les cares del conflicte a través de la complexitat d'un conflicte i dels personatges. Quatre versions que de fet són les que tinc, la primera edició, i després les altres tres serien les edicions que s'han anat publicant des de finals d'aquest segle passat. Una de les primeres coses que... O sigui, a mi m'impacta el llibre per una raó molt senzilla, i és que perquè tot el que està explicant em sento totalment i plenament identificat. I perquè una mica les històries o els sentiments que palpiten, per a mi, tot i no haver-los viscut, són molt familiars i molt propers. Això té molt a veure amb que explique realitats que aparentment són invisibles, però que són, com moltes vegades dic, una mica aquesta Catalunya iceberg enfonsada, congelada, tot i ser real. Són coses, són sentiments, són experiències que estan sota la taula i que estan picant, però que tanmateix existeixen. I per tant, tot allò per a mi era molt proper. I l'altra qüestió importantíssima, i que de fet sorprèn a moltíssima gent, és la llengua amb la qual està escrit el llibre. Tothom, quan llegeix el llibre,
sent parlar la mare, l'àvia, perquè està escrit en un català absolutament oral, un català que tuteja la realitat, i això fa la novel·la totalment directa, accessible, que pràcticament quan la llegeixes t'està abraçant a cada pàgina. En el passat sí que he tingut moltes relacions epistolars. És a dir, perquè ara sonarà, no? És a dir, no? Hi haurà molta gent que dirà però què diu aquest tio tan jove? Però, bueno, jo també vinc d'una època de cartes. Vinc d'un món de cartes, no? Vinc d'un món de, no només d'escriure cartes, sinó una altra de les coses més importants que tenen les cartes, esperar les cartes. I vinc d'aquest món, i sí, he tingut moltes relacions epistolars, bueno, transoceàniques o properes, que en el fons és absolutament el mateix. I jo he de dir que realment he de reconèixer que he tornat a escriure cartes, però que ara són mails. Però que els he tornat a escriure amb software de carta. Que software de carta per a mi vol dir posar-te davant de la pantalla de l'ordinador i tenir temps per a escriure, que en el fons és el format de la carta, que jo crec que la carta, sobretot el que té, és tempo, és temps. També pot semblar un tòpic, però bàsicament jo crec que una de les coses que més ha funcionat del documental és l'equip. I per què ha funcionat l'equip? Per una raó molt senzilla. Perquè l'equip era més o menys salista o tenia més o menys coneixement de l'obra en sales? No. Sinó per una raó encara molt més forta, sinó perquè l'equip creia en el projecte. I aquesta és una de les idees més importants. Per tant, hem fet un documental on un equip, cadascú a la seva parcel·la i a la seva posició, ha cregut o li ha fet il·lusió al projecte, i això s'ha vist molt clar. Clar, evidentment, és a dir, com en aquest treball, que per exemple han treballat no només dos exalumnes, sinó per exemple un company també dos companys, perdó, de promoció meus, que gairebé no l'oblido. Bueno, jo crec que hi ha un punt, diguem-ne, que ja canvies el xip, no? És a dir, al final el director és el director, el productor és el productor, el realitzador és el realitzador i el càmera és el càmera, no? I per tant ja passes amb un altre estatus radicalment diferent, no? És a dir, no queda temps, podríem dir-ne, per la nostàlgia o pel temps passat, no? Sinó que el que fas és un present continus i és aquest projecte, no? Per tant, des d'aquest punt de vista ha estat sensacional, no? Perquè, i això crec que ho pot dir absolutament totalment tot l'equip, perquè ho dèiem, no? És a dir, es desbordava una quantitat d'energia, però perquè es creia en el projecte, que és realment el que fa tirar endavant tot plegat. Però és molt gratificant perquè sobre això hi ha una cosa molt important i que de fet jo, o la meva productora ho intentem i creiem molt, i altra gent, que és que avui en dia jo crec que la gran diferència respecte fa un temps, i no massa temps, és que podem escollir les persones amb les quals volem treballar. I per tant, personalment, i ho dic amb tota la radicalitat del món, jo vull escollir amb les persones amb les quals jo vull treballar. I sobretot aquestes persones jo crec que han de complir, i en aquest cas aquest projecte i d'altres les compleixen, dos trets i dos característiques. Primer de tot, ser bones persones, segon, ser bons professionals. I això avui, això ens ho permet. I això ha estat una mica el reflex del documental i de l'equip que ha treballat amb ell. Amb què braços més lliures puguin ratllar el teu